tarda. Bona tarda. Quan val això? Les patates? Un euro. Quan val això? Vine cap aquí. Un euro un 20. No t'arriba. Vera, deixa'm veure què portes. Bé, ja està bé, ja n'hi ha prou. Preneu les patates, també. Gràcies. Moltes gràcies. I un anem demà. Jo vull anar a la platja. Queda a prop. Què s'hi fica a la maleta? Jo ja acabo de sortir i jo porto fent 2 dies seguits. Pedro, paper, tijola.